La Paeria de Balaguer ha presentat aquest dimarts la tercera edició del Festival Llavors Cultura en Creixement, amb més dansa que mai i una mirada contemporània sobre la cultura d'arrel i les danses tradicionals. Es durà a terme els dies 16, 17 i 18 de setembre i, segons el director de la Xemeneia Espai de Dansa, Albert Bonet, el que vol ser Llavors és un festival multidisciplinar, però amb un pes important de la dansa, amb companyies que aproparan aquesta disciplina al públic assistent. Hi haurà una companyia com la Calíope, que és una companyia de dansa contemporània que ens presenten un espectacle relacionat amb la dona i que avui en dia és molt efervescent. I després també a la sala mercantil tenim un altre espectacle de dansa amb un taller de dansa en família. També aquest any participarà llavors el grup de música Abore, que presentarà un espectacle que fusiona la jota tradicional i la música electrònica en un espectacle que també forma part del programa Capital de la Sardana 2022. Així mateix, segons el paer de Cultura Arnau Torrente, es donaran a conèixer les primeres imatges de l'espectacle de creació pròpia de la Capital de la Sardana. Bé, jo crec que sent l'any de la Capital de la Sardana, una de les característiques d'aquesta edició és aquesta aposta per la cultura d'arrel, de retornar als orígens, de fer demostrar com era la jota, una dansa que hi havia abans de la sardana, i també de fer aquesta pinzellada on la gent que vingui al festival podrà veure aquest espectacle de creació pròpia que estem preparant per la Capital de la Sardana, que ja en podrà veure les primeres imatges. Per la seva banda, el paer en cap Jordi Ignasi Vidal ha fet una crida perquè la gent participi i gaudeixi del Llavors, ja que el festival apropa a la ciutadania espectacles molt interessants. La gent el que ha de fer és agafar el guant, no? I dir, hosti, me permeten tindre a prop de casa coses que normalment no podria haver, diguem-ne, si no mai a grans capitals, i per tant ho tens aquí al territori, i per tant la gent el que ha de fer és aprofitar i gaudir. És una crida no només, evidentment, a la gent d'aquí de la ciutat, sinó a tot Ponent, no? Un altre dels canvis destacats d'aquesta edició del Festival Llavors és la incorporació de nous espais, com per exemple la sala La Mercantil.